A continuació té la paraula el senyor Jordi Cendra, que fou designat ponent relator. Gràcies, presidenta, vicepresident, consellers, diputades, diputats, secretària d'Exteriors. Com a ponent relator del projecte de llei de la Comunitat Catalana a l'Exterior, em correspon intervenir avui per presentar el dictamen dels treballs fets per la ponència fins a la data. El conseller Romeva ha explicat els antecedents d'aquest projecte de llei i la necessitat d'afrontar un nou model de relacions amb els catalans a l'exterior. Li agraeixo perquè així m'estalvia a mi la feina de fer-ho. Ho ha fet ell i així no cal que ho faci jo. Aquest projecte de llei elaborat pel Govern de la Generalitat va ser admès a tràmit per la Mesa del Parlament el 20 de setembre del 2016. El 9 de novembre el Ple del Parlament va acordar rebutjar les esmenes a la totalitat presentades i continuar amb la seva tramitació, que es va concretar el 16 de febrer del 2017 en el si de la Comissió d'Acció Exterior, Cooperació, Relacions Institucionals i Transparència, amb la creació i nomenament dels membres de la ponència de treball. Des d'aleshores, la ponència ha escoltat la veu més important de totes, la dels ciutadans catalans afectats, la dels ciutadans catalans a l'exterior. I en base a això i a les aportacions amb esmenes dels diferents grups parlamentaris, ha estat treballant en millorar tot el possible aquell projecte de llei que avui portem a aprovació. Crec que indubtablement hem aconseguit un text millor. El passat dia 25, la Comissió d'Acció Exterior va estudiar l'informe elaborat per la ponència i les esmenes presentades pels grups parlamentaris i va acordar establir el dictamen d'aquest projecte de llei que avui els presentem. Aquells grups, quan desitjat, han mantingut vives les seves esmenes al text que no han estat recomanades per la ponència. Voldria, com a ponent relator, fer un seguit d'agraïments que no són gens sobrers. En primer lloc, a tots els membres, diputats, membres de la ponència, les diputades Susana Beltrán i Esther Niubó, els diputats Carles Riera, Joan Milian i Joan Josep Nuet. Tots han fet una feina magnífica en ponència, fins i tot en el desacord han sabut mantenir un to digne del millor parlamentarisme, digne del Parlament el que representem. Moltes gràcies pel seu esforç, tot i ser conscient que no totes les aportacions fetes han estat incorporades. En segon lloc, el lletrat de la ponència de la comissió, l'assessorament legal i fins i tot la paciència del senyor Miquel Palomares ha estat molt important i decisiva perquè aquest dictamen es pugui avui portar al ple del Parlament. Moltes gràcies, lletrat. Moltes gràcies també a la gestora parlamentària, senyora Dolors Balaguer. També imprescindible ha estat l'assessorament i la visió de govern de les relacions institucionals del Departament d'Acció Exterior, la senyora Débora Miralles, i de la senyora Tamara García, responsable de les comunitats catalanes a l'exterior del Departament. Gràcies per una feina ben feta. Els deia que en ponència hem escoltat l'opinió i la veu dels catalans al món i vull agrair el seu ajut en els compareixents, el senyor Antoni Montserrat, secretari general de la FIEC, la Federació Internacional d'Entitats Catalanes, el senyor Albert Masquef, president del Cercle Català de Madrid, el senyor Eric Viladric, president del Casal Català de Quebec, el senyor Sergi Marçàbal, de Catalans al Món, i a la senyora Núria Amorós, presidenta del Casal Català de Montevideo. He de reconèixer que va ser emocionant parlar amb ella per videoconferència, tan lluny i tan a prop. Totes les seves aportacions han estat valorades per la ponència i ens han ajudat a millorar aquest projecte de llei. Tenim una molt bona llei. Ara, senyores i senyors diputats, només queda aprovar-la avui en aquest ple del Parlament. Tindré ocasió de referir-m'hi després en el meu torn com a portaveu de Junts pel Sí i fins aleshores moltes gràcies.